Soc Maria Carme Roca, soc escriptora. He escrit de tota la vida, jo crec que des que tinc ús de raó. El que passa que no m'he dedicat professionalment fins que ja he sigut molt ganàpia, fins que vaig ser conscient que escrivia perquè no ho podia evitar. Per mi sempre ha estat com un joc, ha estat una manera doncs, fins i tot de passar aquelles penes, aquells disgustos. És una forma de vida. Sempre he tingut aquesta vida paral·lela. D'una banda, la meva, la de la Maria Carme, i l'altra, la de l'escriptora, la de que contínuament es fa pel·lícules. No? Ja estava a classe. Això potser, a més d'algun alumne o més d'una persona li sonarà, que tu sigui, evidentment, tens el professor o la professora al davant, i escoltes, però de cop i volta el teu cap se te'n va amb aquella història, que a partir de lo millor d'aquella frase que ha dit el professor, doncs a tu t'ha abocat una idea i t'ha suggerit una història que la fas. I llavors a partir d'aquí perds el fil del que t'estaven explicant, però tens una història. I d'això jo em nodreixo d'aquestes idees que m'assetgen que en qualsevol moment, quan vaig a l'autobús, quan estic al supermercat, perquè, a veure, hi ha una cosa que és així, els escriptors som gent molt normal i corrent que el que fem és escriure històries i ens aprofitem moltes vegades de tot allò que ens passa, que pensem, que sentim, per escriure-les. Us he vingut a parlar, d'una novel·la que m'estimo molt. Me les estimo totes. Totes les obres que escric són les meves criatures, però n'hi ha que toquen com molt la fibra, et toquen molt el cor, i aquesta n'és una, Foc al cor. I a més és molt evocadora la imatge, aquest semàfor vermell que fa que s'aturi tot. Foc al cor és la història d'una amistat entre dues persones, entre dos adolescents, molt diferents. Un és un noi de classe benestant, un pijo, i l'altre és un noi d'ètnia gitana. És una amistat que de manera natural no s'hauria pogut produir. El que passa que les circumstàncies, a vegades, convergeixen en què dues persones tan diferents i d'àmbits tan oposats puguin ser amigues. A mica en mica, el que és un aspecte social, un aspecte, podríem dir, quotidià, es va convertint en un thriller. Perquè, clar, tots dos es troben immersos, sense voler, això sí que és a contracor d'ells, en una circumstància que els fa abocar en una situació perillosa. Amb la qual cosa, aquesta novel·la ens ofereix més d'un argument. D'una banda, l'amistat sí que és el tema principal, però també ens ofereix una història d'intriga. L'adolescència és el moment en què s'està acabant de perfilar la personalitat. És el moment de lluita amb la generació que tens davant. Vull dir, si no hi estàs d'acord és quan et rebotes. I en aquest cas els dos nanos estan rebotats. I amb el benentès que l'Antonio, el noi gitano, ha crescut abans. L'altre va més a poc, madura, perquè clar, pel que dèiem abans, ho ha tingut tot, no ha passat cap mena d'entrebanc, com pot ser de vegades passar gana, haver de treballar, ho ha tingut tot molt fàcil i ha crescut una miqueta més tard. Però tots dos es troben en què, no els agrada la realitat que els envolta, no els agrada i volen fer alguna cosa per sortir-se'n. I sí, és l'adolescència, evidentment. És un punt clau per poder dir la teva. El nostre origen pesa molt. La nostra família, el nostre bressol, el nostre entorn directe té un pes fonamental, ens marca, ens delimita. En aquest cas, per exemple, l'Antonio, ell no ha tingut oportunitat d'estudiar. Ningú li ha dit, ell té 13 anys i no va a l'escola. I ningú li ha dit, nen, què fas que no vas a l'institut, que no vas a l'escola? Ningú li diu. Al contrari, el que volen d'ell és que porti 4 quartos a casa per poder tirar endavant. I tant que marca. El que passa que sempre, i sobretot quan ser jove, hi ha un moment en què podem nosaltres decidir. Podem decidir quin camí emprenem, si el de deixar-nos portar per una situació que no és gens positiva, que no ens afavoreix gens, o optar per dir, bé, aquesta és la meva realitat, però jo vaig intentar millorar-la i em busco el camí, busco la drecera per poder, en aquest cas, desenvolupar-me positivament. És una mica l'Antonio és el camí que opta. El seu germà, l'Ismael, no desvetllarem ara què passa, però ha optat per un altre camí molt més fosc. Sempre ens marca, és evident,
que si tu, doncs, a veure, neixes i tens una casa que ho tens tot i no et falta res i vas a una bona escola, això doncs t'ajuda molt, però sempre tens l'opció de decidir per tu mateix. No, les oportunitats no són mai per ningú. El que passa és que les podem buscar. Aquesta és la llibertat que tenim. O sigui, no les tenim tots igual. Això sí que no, de cap manera. Però arriba un moment, sobretot aquí, a partir de l'adolescència, que podem optar quin camí seguir. Podem optar de dir, escolta, jo potser si fes aquest curset, potser no podré anar a la universitat, però potser podré aprendre un ofici. Puc demanar ajuda. Que això de vegades sovint és el que els joves, i totes les persones, potser ens posem aquesta barra, aquest impediment. Sols no podem, però si demanéssim ajuda, potser ens en podríem sortir. I aquí és on podem nosaltres decidir, no? En canviar aquesta situació que evidentment seria negativa. La Maria és d'aquells personatges amables, novel·lísticament és un personatge que t'ajuda molt, perquè a més és molt positiva. Ella també és una noia, és la minyona de casa de l'Òscar, però ella no s'ho pren com de dir, mira, jo aquí sóc a l'Escarràs. A part, a veure, és una noia que està ben tractada. Vull dir, no estem parlant, a veure, aquí d'un esclavisme, no, de cap manera. Vull dir, ella treballa a gust i, en certa manera, a veure, el que fa és estimar aquella feina que li ha tocat fer. I té projectes. Ella té projectes que en tingui una mica d'estalvis, potser li agradaria establir-se per seu compte, li agrada tot el món de l'estètica i de la bellesa, però no ho viu amb un patiment de és que jo d'aquí he d'estar netejant i en canvi voldria... No, ara li toca fer això i ho viu bé i procura ajudar la gent del seu entorn. No? I a part hi ha un feeling així molt interessant amb l'Òscar. No? I l'Òscar també cal dir que és un noi que encara que amb ell l'han ensenyat de dir, a veure, tu tens el teu entorn i aquest entorn tu no et pots tractar amb segons qui, no? Perquè no són de la teva classe, però ell d'això ja de manera innata és un noi molt obert. Això també passa en totes les persones. Ell està encantat perquè els encanta ballar i de ballar amb la Maria, per exemple, perquè tots dos els encanta la dansa. No es posa ell aquelles traves que els seus pares sí que se les troben. La Maria és una mica un pont, una persona que està en una situació social determinada però que pot canviar, tant pot estar a dalt com a baix. Això és treball de camp, això és molt divertit. A veure, jo m'agrada molt estar en contacte amb els joves, de fet, el fet d'anar a moltes escoles, també procuro sempre de parlar amb ells. Soc, amb el bon sentit de la paraula, tafanera, és a dir, jo sempre vaig amb el radar desplegat, amb les antenes ben parades, si vaig a l'autobús i hi ha un grupet de joves, doncs jo dissimuladament, o allò que fas veure que mires el mòbil, però jo els escolto. D'aquesta manera m'adono quines expressions fan servir, què diuen, què pensen. És treball de camp. En el cas, per exemple, de l'argot que fa servir l'Antonio i tota la seva família, d'anar a llocs on hi ha persones d'ètnia gitana i escoltar-los, parlar amb ells, per exemple, al mercat, en aquest cas hi havia anat al mercat de Sant Antoni, compres alls i cebes a una noia gitana, parles amb ella, et deixes anar que et vagi filtrant com parlen i a diferents llocs, a Hostafrancs, al Polvorí, a Gràcia, i vas fent una mica una composició això de com parlen. I també amb l'altre grup social, a Pedralbes, a Sarrià. A veure, Barcelona és molt rica en tots els aspectes culturals, té molta riquesa, molta diversitat, i llavors és qüestió això de trepitjar terreny, d'escoltar la gent, de parlar amb ells i intentar-ho reflectir a la novel·la. No parla tampoc igual un noi que pugui estar al Polvorí que un altre que estigui a Gràcia, encara que sigui gitano. És diferent. A veure, la violència de gènere existeix en totes les classes socials. El que canvia la forma. Hi ha una de molt dura, de molt extrema, al barri del Polvorí, hi ha amb una morta pel mig, és evident, però a casa de l'Òscar també hi ha un tipus de violència de gènere molt més amable, més subtil,
Però, per exemple, el pare, i encara que se l'estima molt, però clar, a la seva manera, però el pare de l'Òscar, a la seva mare, doncs, per exemple, a la seva dona, ell se'n burla, que a ella li agradi l'art i que tingui una galeria d'art i que es dediqui a aquestes qüestions, no? I la menysté. És una manera de violència. No li dona la total llibertat perquè ella pugui desenvolupar allò que li agrada. I el mateix fa després de rebot, evidentment, clar, ho fa amb el fill, que un noi que li agradi ballar, però quines coses, no? La violència existeix en totes les classes socials, i això també ho he volgut reflectir aquí. El que passa que, clar, sí que la cultura fa que de vegades, si no n'hi ha tanta, si no hi ha tanta formació, pugui arribar a unes situacions més dràstiques, més extremes, com la que passa al barri del Polvorí. Clar, l'educació, sí, és que amb educació ja aniríem a tot arreu. És molt complicat. Clar, primer l'educació comença a casa, llavors aquí sí que tots els centres escolars, les escoles, els instituts, poden jugar un paper vital, poden ajudar molt. Perquè en què poden ajudar? Clar, si el noi i la noia té una realitat a casa, aquesta és molt difícil que el mestre, que el professor la pugui canviar. Però tindrà una altra mirada, veurà un altre escenari, veurà que hi ha un altre camí, llavors podrà decidir. I amb això pot ajudar moltíssim. I, com sempre, no? Des de dalt es podria fer molt. Les institucions poden mirar d'ajudar a que totes les persones que fan aquesta feina mitjancera, els professors, els mestres, puguin ajudar més aquests nois i aquestes noies que poden perdre el nord en un moment determinat. Donar-vos les gràcies per haver-me escoltat, engrescar-vos a llegir aquesta novel·la, aquest Foc al cor, aquesta novel·la que parla d'una amistat molt especial, que es converteix en una novel·la d'intriga, i que, a veure, jo només us diria que mira, jo ho he passat molt bé escrivint aquesta història, i sobretot perquè sóc molt sincera quan escric allò que penso. Primer me l'he de creure, una història, i quan la tinc ja païda la veig, com si hagués vist una pel·lícula, i llavors l'aboco a través de l'escriptura, perquè jo me l'he creguda i penso que vosaltres també us la creureu. És una història de ficció, però que podia passar perfectament. Res, desitjar-vos doncs molt bona lectura i que sigueu feliços.